Amb un estat propi, la defensa del riu Ebre i el seu delta serien més fàcils. Així ho pensa la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, qui ha manifestat la seva voluntat de participar en la manifestació convocada per la Plataforma en Defensa de l'Ebre diumenge que ve a Sant Jaume d'Enveja i del Tebre. Forcadell fa una crida, a més, perquè s'hi sumen la resta de membres de l'Assemblea. Nosaltres hem de poder decidir sobre els nostres recursos, no? I entenem que s'ha de poder arribar a acords, s'ha de poder arribar a acords que satisfaguin a totes les parts, però sobretot tenint en compte que s'ha de salvar el delta. És a dir, tenint en compte que hi ha un mandat ecològic que s'ha de respectar, diu això, no? I sobretot demana, i tenim molt clar que nosaltres, fins que no tinguem un estat, no podem resoldre-ho, perquè sempre estarem en mans dels que decideixen uns altres, i ho hauríem de poder decidir nosaltres mateixos. Jo vindré personalment, jo crec que sí, nosaltres direm als nostres socis que vinguin. La presidenta de l'ANC va dir-ho diumenge des de Tortosa, on va participar en l'acte de recollida de signatures per la independència. En el seu discurs va rebutjar els atacs que està rebent l'Assemblea des de diversos sectors de l'estat espanyol que en demanen la il·legalització. Primer va intentar fer-ho amb el president de la Generalitat, amb els partits polítics que donen suport a la consulta. Després ho ha fet amb els ajuntaments. Sabeu que hi ha molts ajuntaments que estan processats o bé per posar l'estelada o per declarar-se ajuntaments lliures i sobirans. I ara ens ha tocat el torn a l'Assemblea. Ens ha tocat el torn a l'Assemblea. Això vol dir que anem molt bé. En una entrevista prèvia al canal Terres de l'Ebre, Forcadell va manifestar la seva voluntat per continuar presidint l'ANC, un aspecte que es debatrà el pròxim 5 d'abril en l'assemblea que es durà a terme a Tarragona. En aquest mateix acte també es donarà a conèixer la proposta de l'ANC per al pròxim 11 de setembre.